Molt important. Sí, no tots els dies es compleixen 100 anys i a més coincideix que és el centenari del Jardí Botànic que, i els 150 anys del naixement del fundador, de Karl Faust. O sigui, és doble celebració. Ara mateix, doncs, un dels plafons està dedicat a Ramon Margalef, que ha sigut un dels tres ecòlegs més importants del món i que va passar pel jardí i que va ser molt ajudat per Faust a poder desenvolupar la seva carrera científica. Faust li comprava llibres que eren inassolibles a la postguerra d'aquí a Alemanya, a Àustria, perquè ell pogués formar-se. I com això, doncs, molta gent. És a dir, la ciència és el pilar per el que ell va considerar bàsic sobre el que construïa el jardí. El jardí, doncs, té una bellesa indiscutible, però també és la bellesa del lloc. I el lloc no el va triar perquè fos bonic, sinó perquè era l'únic lloc on podia plantar moltes cactàcies i plantes molt delicades que no se li moririen de fred. Sí, de fet, nosaltres aquest any que estem hem aprovat un pla estratègic a 20 anys vista i aquest és un dels eixos que ens hem marcat com a irrenunciable, planificar el nostre futur. Ara mateix, doncs, el jardí té més personal que mai, més visitants que mai, des de que es porta la comptabilitat de la gent que entra. Ara ja anem per les 180 i escaig mil persones, això és una barbaritat. Però com que també hi ha més jardiners, més personal, el jardí està ben cuidat, no pateix. Però a més tenim un gran nombre d'espècies que s'està incrementant. Avui hem tingut una reunió, ara ja passem de les 4.000 espècies, però probablement al 2025 arribarem a les 5.000. Llavors, però no espècies qualsevol, sinó ben seleccionades i d'acord amb la nostra especialitat. Avui, per exemple, estàvem pensant que en poc temps ja serem dels jardins més importants d'Europa amb dos tipus de plantes molt interessants. Les ciques, que són com recorden una palmera, plantes molt amenaçades arreu del planeta, o alguns cactus del gènere Opuntia, que ens han plantejat doncs, tenir la col·lecció més important d'Europa i potser una de les més importants del món en 2 o 3 anys.